Això esperem. Jo vaig estudiar amb en Jordi Alves. Vau estudiar junts? Vam estudiar junts, sí, sí. Què vau estudiar? A Filologia Catalana. Molt bé. Sí, sí. I naturalment ho trobo delirant el que li ha passat. Ho trobo delirant. Sí. És un gran moment justament per la paraula, per sospesar el valor de les paraules i el que signifiquen i l'ús embastardit que es dona de vegades a les paraules i a l'expressió. Acabes de publicar aquesta ermita que ha editat per Edicions Meteora. És un poema de 1.400 octosíl·labs, 1.401, amb fotografies de Joan Massana i un epíleg de Mònica Miró. I també dèiem, per si és poca feina, aquest Terra de Lletres que hem de rebre aquestes últimes hores. Aquest és el paisatge de Catalunya en 60 visites literàries. El veiem en pantalla, en aquest cas, editat per Coma Negra, aquí amb textos de Ferran Agulló, Xavier Morós, Manuel Cuyàs, Artur Blader de Zumbila, Jaume Cabré, Joan Perucho, Pini Soler, el Beixiners. Cadascú agafa un territori, ha agafat un text, lògicament hi ha d'històrics, de Josep Pla, d'antics, de l'Artur Blader de Zumbila, i d'altres més recent. També ho comentarem, però en tot cas ens volem centrar en l'ermita, que és la teva obra, diríem. No sé com ha anat aquesta pujada a l'ermita de Sant Pere del Puig, aquests 500 metres sobre el nivell sobre el nivell del mar. És millor anar a Sant Pere que a Paret Delgada, que expliquem als nostres espectadors que no ho sàpiguen, una ermita que hi ha més respecte a la selva fa baixada. Sí, a la plana, entre Vilallonga i la selva hi ha Paret Delgada, que de fet és l'ermita important de la selva del Camp. Jo soc fill del Penedès, però la meva mare és de la selva, per tant tinc un 50% de la meva sang que és del Camp. I de fet l'ermita de Paret Delgada és l'ermita més cèlebre, l'ermita en què als anys 60 i 70 hi havia un focus de resistència, es feien els cèlebres aplecs de Paret Delgada i per tant la que tothom que coneix la selva i la contornada li ve més aviat al Camp. El que passa que a mi m'interessava més una altra ermita, que és una ermita que fins fa relativament poc estava molt més deixada, que és una ermita... Ruïnes gairebé, no? Pràcticament, sí, i molt descurada, i que és una ermita de muntanya, o de turó, i que permet un passeig molt agradable, que permet pensar en coses molt fondes de la vida. Escolta, i per què? No sé si darrere de cada llibre hi ha un per què, perquè aquest poemari arriba després d'una trilogia, Vetlla, Contrada i Matí de la mort. No sé si ja hem llegit, és un poemari de maduresa. Això ho diuen els crítics. Jo em veig madur perquè ens acostem a aquesta edat, que són els 50, que és una edat molt de fer inventari, no? I aleshores suposo que sí que hi ha molt d'això, justament molt de sospesar, d'estimar la vida, en el sentit de fer balanç de tot el que ha passat, de tot el que pot venir i sobretot d'extreure lliçons de totes les coses que més o menys has anat vivint. El fet d'anar pujant et permet una visió. A més, no puges molt, com deies tu, són 500 metres. És un gènere? Sí, la passejada. La passejada és un gènere. Verdaguer va pujar a Canigó. Verdaguer va pujar, Víctor Català va pujar també a la seva ermita, Robert Balsa té un llibre que es diu La passejada, els romàntics anglesos n'han fet gairebé un gènere de l'ascensió i del fet d'anar a llocs com en aquest cas sagrats. Sí, jo crec que és un gènere que a més té a veure molt amb la vida i amb el fet d'això que dèiem, de sospesar els valors de la vida. I té un valor simbòlic també, naturalment, en l'ascensió, no sé si és una ascensió física i espiritual també? Sí, en tots dos termes, diguem-ne. És una ascensió perquè, a més, jo hi he estat, lògicament, moltes vegades. Els meus oncles hi tenen un mas molt a prop de Sant Pere. La nostra família hem fet, com pots imaginar, moltes calçotades, moltes trobades familiars. Vull dir que és normal que passi això, no? Però el que pesa és el símbol, justament el símbol. A més d'una ermita que fa, quan jo era petit, o molt petit, quan tenia pocs anys i, per tant, fa més de 40 anys, això que dèiem, que era una ermita que gairebé amenaçava ruïna. Està restaurada. Sí, està perfectament restaurada i, a més, jo crec que és un símbol positiu. Tendim a pensar que les coses es van degradant, que es van embordeint, que van perdent pistonada, i no necessàriament és així. Hi ha coses que encara fulguren més que no fulguraven fa molts anys. Aquest seria el missatge? És un missatge optimista? Sí, és un dels missatges. Hi ha un moment en què parlo de Crist, per exemple. No hi ha un Crist en aquesta ermita,
ermita, però parlo de Crist perquè jo tenia molta necessitat de parlar de Crist. Jo no sóc una persona creient. T'ho preguntes, no? M'ho pregunto molt, efectivament. No, en el poema... Sí, m'ho pregunto constantment perquè no sé ben bé què és creure. Voldria creure, no ho faig perquè no hi estic capacitat, però no descarto que alguna cosa semblant al creure, en aquest cas dels cristians, doncs jo ho pugui d'alguna manera també recuperar. Escolta, i creus que, com deia Fernando Pessoa, la poesia és a tot arreu? Ell parlava d'un cartell d'una carnisseria, però tu trobes la poesia, això, a les pedres, a l'olivera, a l'atzavara, als avellaners, a la farigola... Sí. Jo crec que sí, que la poesia és a tot arreu i només cal veure-la i trobar-la, aïllar-la. Hi ha molts detalls, com deies tu, molts detalls de la naturalesa, per exemple, molts detalls d'insectes, fins i tot, de coses molt petites que apareixen en aquest poema. Aquest joc entre el que podríem dir nimiesa o petitesa i una gran reflexió, un gran pensament. Sí, és el que han fet els poetes que jo més admiro. Leopardi feia justament això, era capaç d'enfrontar-se al gran univers, però de tenir molt present allò que tenia a tocar de la mà. Per cert, que hem de dir pomer o pomera, oliver o olivera. Això és en el poema, Mira, els que som del camp, els que som del sud, jo soc de Vilafranca, que és al nord del sud, però mig soc de la selva i mig soc de... Sí, els que som del sud, per exemple, de les oliveres generalment en diem olivers. Amb el Lluís Foix, per exemple, que apareix en l'altre llibre, en Lluís sempre diu que a la Vall del Corb no hi ha ningú que en digui olivera. I Pla sempre parlava de les oliveres. Per tant, jo, que soc una mica a la frontera, a la partió entre la Catalunya Sud i la Catalunya del Nord, o la Catalunya Nord, més ben dit, jo tant en dic olivera com oliver, i jo reconec que n'he dit pomera i pomer, vull dir que amb això tinc una certa vacil·lació. En aquest camí, Leopardi, no sé si l'he trobat, però... Jo diria que no hi surt, Llull, Palau i Fabra, l'alquimista, Machado, Foix, l'altre Foix, J.B. Foix, Carner, que diria gòrgola en comptes de gàrgola... Sí, és un verb molt bonic, perquè gorgolar, jo em pensava que no sortia al diccionari, efectivament no hi surt, ara amb els meus alumnes parlem molt del Fabra, però també els recomano sobretot molt la lectura, la consulta constant de l'Alcover Moll. I l'Alcover Moll sí que hi apareix gorgolar, és el que fa l'aigua quan hi ha un cert ressò, per exemple, les gàrgoles, quan l'aigua hi passa a través, gorgola, perquè és aquell so, aquell ronc, aquella cosa fonda. Doncs apareix a l'Alcover Moll, però cita un autor que ara no em ve al cap, que no és Carner, que com sap tothom, és el poeta més important que ha donat mai la llengua catalana. Escolta, ja que parles d'aigua, l'aigua, hi ha molta aigua en aquest poema, l'aigua quan fa via lloure per un camí o per un carrer, l'aigua que es menja tanta terra. I dius, he dit, voldria deixar escrita alguna cosa sobre l'aigua, una manera de dir ambigua o delicadament equívoca. Hi ha cap poeta del meu segle que no escrigui sobre aigua. Hem de dir que el poema és molt narratiu, molt explicatiu. I és una mica també un poema riu, que en diuen de vegades, o se'n parla sobretot de les novel·les rius. L'aigua és un element fonamental, sí, jo crec que en qualsevol persona que comença a experimentar la vida és fonamental l'aigua, és el principi de la vida. Em sembla que era Keats, a més, que té un epitafi que parla justament això, d'escriure sobre l'aigua, i aquí estava presa en un sentit ambigu, és a dir... Però fins i tot la fa servir per explicar unes goteres que vas tenir en un dúplex a Vilafranca. Sí, vaig tenir un problema de goters. I això és un vers. Sí, és això que dius tu, que hi ha un canvi constant o una mena de convivència entre aspectes més alts i aspectes pretesament molt més modestos, molt més quotidians. Jo vaig patir de goters a casa meva. L'aigua té aturador, el foc té aturador que l'aigua no, que és una cosa que sempre diu el meu amic Render. Jo les vaig patir. Render de la Conca de Barberà, de l'Espluga de Francolí. És de l'Espluga, just. Bueno, vas estar molt vinculat també amb el museu. Sí, jo soc mig esplugui. De la vida agrària. Mig esplugui, exactament. Dèiem que és un sol poema de 1.400 versos, però no tots són fets en ascensió, fins i tot hi ha un moment que dius hi ha 8 versos que van néixer lluny del camí de l'ermita. I això explicat i dit en vers, no? Sí, perquè el poema permet, aquest tipus de poema permet que, a més, hi hagi molts excursos. En l'itinerari marcat o frassat, és evident que hi van entrant molts excursos. I aquests que dius tu, per exemple, es van fer en un poble que és Torrelavit, o Terrassola i Lavit, que és l'altre poble dels meus fills, una vigília de Nadal, que em sembla que era de l'any 15. Per tant, hi va entrant tot un seguit, és com una terra d'al·luvió, que hi va entrant tot un seguit de materials. En fi, suposo que cada lector pot trobar el seu moment, però n'hi ha un seguit, a més, també reforçats per aquestes
fotografies que qui no conegui el peu d'en Cama o la Mussara o el Camp de Tarragona es pot fer una idea també d'aquest paisatge, a vegades sec o ressec, a l'estiu especialment, lògicament. Em fa molta gràcia aquesta imatge de l'olivera, del nen que també em digui que és de Gelida, en aquest cas l'olivera, però que fica la mà a dins de la soca, que aquí et veiem una de les fotografies, buscant veure què hi haurà, si hi haurà un tresor amagat o si hi haurà algun ossos d'algun animal. Molt content de les fotografies que va fer un amic que es diu Josep Massana, d'Ordal, de Sant Pau d'Ordal, i del text final de l'epíleg de la Mònica Miró. Aquesta olivera, justament, o aquest oliver, no és a la Selva, és un oliver que hi ha a la Font Freda, que és el meu poble, a Gelida, i que és una figura totèmica. O sigui, quan vas a la Font Freda, el primer que veus és allò, i és molt balmada. I aquesta idea de... Sí, el gaudi aquell de tenir por, quan ets nen, que busques tenir por. És a dir, que tens aquella sensació una mica d'entrada de privació, però a la vegada de molt d'atractiu, de voler tenir por. El que passa quan vas a colònies i vols fer el joc de nit, sobretot. Una altra de les imatges, per mi, precioses també, que és aquesta imatge del teu fill quan era petit, de buscar el recer del bressol, perquè el seu crani estigués allà, i dius tu que fas una mica això mateix, anar a buscar... El topall del llenguatge, no? És a dir, és una cosa que, a més, molta gent que ha llegit el poema m'ha dit, ostres, el meu fill també ho feia, segurament tu també t'has trobat amb els bessons, que els fiques al bressol i la criatura va tirant amunt perquè té necessitat, probablement perquè ve d'un claustre matern, que tot era molt petit i tot era molt amenós, i tot estava molt ben acomboiat, busca justament de tenir la pressió del límit, un límit naturalment... I tu fas això però amb les paraules. I intentem sempre, no? Jo crec que justament els que som poetes o aprenents de poeta intentem justament sempre afigurar-nos el topall del llenguatge. Però dius que has escrit això sempre per curar el tall. Sí, que fa que no som res, perquè en el fons quan t'adones que la vida és tan fugissera, te n'adones segurament a 14 o 15 anys, no fas altra cosa que intentar... Home, 14 o 15 anys vol dir que te n'adones... No, vol dir que ja ets conscient del que va això, no? I que és una cosa contingent i una cosa que té un límit, que té una data de caducitat. I és una escriptura terapèutica, doncs? No crec que sigui terapèutica, però probablement molts lectors s'hi sentiran reconeguts, perquè en el fons tots partim d'una mateixa matèria humana i moridora, no? He vist que també t'atures a l'atzavara, que per mi també és un exemple d'aquesta flor, una flor que apareix cada 10 anys i que és el signe de la mort. Just, quan es mor l'atzavara floreix, que és una cosa extraordinària. De fet, és el símbol també, el logotip de Quaderns Crema, aquelles cobertes memorables de Quaderns Crema. I jo ho comparo amb una mangala, al Camp de Tarragona, com saps perfectament, en diem mangala, el gaiato o el bastó que duia el meu avi, el fet d'aquell suport, però de tenir sempre present aquelles atzavares que hi ha a Sant Pere, per exemple, i moltes figueres de moro, que em sembla que les figueres de moro no hi surten, però hi podrien aparèixer perfectament. I la lluna? M'expliques aquesta capacitat de la teva filla? Ho has llegit molt bé, ho has llegit minuciosament. No, però és així, no? Sí, la meva filla, quan era molt petita, tenia la virtut de detectar la lluna en qualsevol moment del dia. Si vols et llegeixo el vers. La meva filla, sent petita, acostumava a detectar-la al pic del dia en la desèrtica nuesa de la plana cèl·lica, en la vastíssima buidor del pèlag de la llum immòbil. Sí, anàvem en cotxe fins i tot, un dia com avui, que ha estat un dia clar, lluminós, límpid, i la Cesc era capaç de trobar la lluna on qualsevol persona trigaria minuts a poder-la veure, justament perquè és de dia i perquè hi ha plena llum. Això fa que hi hagi una reflexió d'una professora que vaig tenir al batxillerat, que va ser la que em va inculcar una mica, o que em va ajudar a desenvolupar el verí de la literatura, principalment de la poesia, que sempre ens deia que la lluna, quan feia el pleniluni, quan feia el ple, era realment com una cara. És una cosa que, si t'hi fixes bé, efectivament, és claríssim que hi ha els pòmuls i tot això. Ho relaciono tot. És un llibre que relaciona, de fet, a la base, el fonament de la poesia justament és l'analogia, la comparació, i per tant el fet de relacionar coses que de vegades són molt diverses fa que puguis d'alguna manera posar ordre a tot això. Hi ha aquesta ascensió, aquest contacte amb el paisatge, amb la pedra, amb l'olivera, amb la natura, i aquesta reflexió que va més enllà el que pot ser el mateix sentit de la vida, al final, en definitiva. En el darrer tram, preguntes, terrejarà, esdevindrà altura, no sé si és tot el passeig, tota l'ascensió, aquesta arribada,
Què vol dir terrejarà si es No, en quedarà el sentit terra? del poema, si realment s'haurà elevat, si es pot elevar, si és un poema que pugui ser universal, que el que hi dius pugui tenir una validesa per molta gent, que molta gent s'hi pugui sentir representada, que s'hi pugui emocionar, fins i tot commoure, que pugui fer reflexionar, o si simplement ha estat un poema, una lectura més, no? I jo aspiro, naturalment, que esdevingui altura i que no terregi, però això és una cosa que ja no està a la mà d'una persona que escriu. En tot cas, a l'epíleg, la Mònica Miró, l'epíleg absolutament deliciós també, diu que l'art és ben bé això que has fet, veure el que els altres no veuen, pensar el que els altres no han pensat, pujar pendents en un desvari buscat de memòria. Jordi, enhorabona, ho haurem de deixar aquí, perquè aquí el temps és limitat. Això, el temps és sempre el mateix, però nosaltres estem limitats i condicionats. Però estem molt contents que hagis pogut passar pel programa, de fer la recomanació que fem nosaltres de manera encesa i viva d'aquesta ermita, que convidarà els nostres espectadors a pujar també i a reflexionar a propòsit de molts temes. I també fem l'advertiment d'aquest Terra de Lletres, que no és la d'Escudella, sinó que és la Terra de Lletres, el paisatge de Catalunya, en 60 visites literàries, doncs 60 més 1. Un mític programa que es va fer al Terra d'Escudella, a Miramar, quan érem petits. Quan érem petits. Gràcies. Moltes gràcies i enhorabona, Jordi Llavina, per la teva feina i pel seguiment que nosaltres en fem. Fem una pausa i encara tenim alguna altra qüestió que volem abordar. Ara tornem.